Obrim la segona part del programa d'esta setmana, avui tercer programa de la nova temporada, i esta setmana el programa ens visiten des de la Unió Ciclista Benicarló, des de la CNC Academy. En primer lloc donem la benvinguda al seu president, Héctor Ballester, benvingut una vegada més. Gràcies. I avui també ens acompanya Rafa Casero, el nou director de l'equip juvenil Forest Electro Hiper Europa de la CNC Academy. Bienvenido al programa por primera vez aquí con nosotros. I al seu costat Raúl López Grueso, el preparador físic i nutricionista, entre altres coses d'aquest equip juvenil de la Unió Ciclista Benicarló CNC Academy. Bienvenido también, Raúl. Gracias. I bé, ja que dic avui al programa, en esta entrevista presentem un nou projecte, anunciem un nou projecte que s'està portant ja a terme des de la Unió Ciclista Benicarló, des de la CNC Academy, esta Mediterranean Cycling University. Héctor, que bueno, a grandes rasgos presentamos qué significa, en qué consiste este nou projecte. Bé, el projecte naix de l'equip continental, de l'experiència que nosaltres hem adquirit en l'equip continental i de la necessitat que nosaltres pensem que existeix en el món del ciclisme d'oferir als ciclistes que vulguin tindre com una doble opció professional que la tinguen, perquè avui en dia és molt difícil que un ciclista d'alt nivell puga competir, puga rendir a un alt nivell i que a més se traga una carrera universitària. Això és molt complicat. Doncs nosaltres el que volem és oferir el que altres acadèmies en altres esports estan oferint, i bueno, sobretot en països com Estats Units i demés, que és molt comú que una persona puga estudiar en la universitat i puga practicar un deport d'alt nivell, perquè això dona una opció al ciclista que no juga tot a una sola carta, sinó que realment té esta doble oportunitat. Si després en el ciclisme, per lo que siga, no li surten les coses bé, o hi ha lesions, o hi ha qualsevol cosa, per lo menos esta persona s'ha pogut treure una carrera i nosaltres donaríem aquesta opció. Què ha passat? Que quan nosaltres vam investigar sobre el tema ens vam donar compte que això en el ciclisme pràcticament no existeix. No és molt comú que pugues anar a una universitat i que pugues practicar ciclisme. El ciclisme on està més desenvolupat és en Europa, i dins d'Europa on es pot entrenar més i es pot practicar més és en Espanya, França, Itàlia, no? Els països que tenen millors competicions i que realment ciclistes d'altres parts del món, diguéssim, poguessin vindre a Espanya a estudiar una carrera universitària i a més practicar ciclisme. Més o menys aquestes són les bases del projecte, és a dir, és donar l'opció a xavals joves, a ciclistes, a universitaris, que estiguen durant 4 o 5 anys, durant el temps que puga durar la carrera, practicant ciclisme d'alt nivell, en molt bons professionals. Jo crec que avui ens acompanyen 2 que ja estaven en nosaltres, però que la idea de l'acadèmia és tindre els millors professionals que poguéssim tindre i que l'acadèmia dona un servei de ciclisme d'alt rendiment acompanyat d'estudis universitaris. I en aquests moments en quin punt esteu? Me comentaves d'un poc de promoció, perquè ara falta la part important, no? És que la gent s'apropi a formar part del projecte, no? Sí, és la part, entenc jo que és la part més complicada, perquè ara tenim que explicar, promocionar, fer entrevistes. Ja se n'han fet unes quantes perquè la gent han captat una miqueta l'interès i la gent pregunta, no? I bueno, estem en esta fase. Esta fase jo crec que inclouria inclús desplaçar-se a algun altre país, poder parlar amb algunes federacions de ciclisme i explicar una miqueta què és el que estem muntant. Bueno, no serà fàcil, però el que sí que podem assegurar és que és totalment diferent a el que està existint en aquest moment, i que degut a que molts ciclistes estan fitxant cada vegada més joves, cada vegada tenen menys opció a compaginar els estudis. Entonces això creiem que és una necessitat que pot sorgir, no? Pot sorgir aquesta necessitat i bueno, jo crec que això ens va animar a tirar el projecte endavant. Sí, és un estil del que passa en altres esports, com dies. El cas més reconegut segurament siga el del bàsquet, no? Sobretot d'espanyols que marxen a Estats Units en universitats si no de primer nivell, no? D'un nivell important, i que puguen estudiar
i practicar esport. I me comentaves, ara mateix teniu conveni ja amb la Universitat Jaume I, sí, i esteu intentant ampliant per a altres universitats, no? Sí, bueno, sobretot per proximitat, no? Perquè si nosaltres tenim la residència així, pues que puguen estudiar en universitats que tinguessin conveni, però que siguin pròximes, perquè això per a les classes presencials i demés pues, ens facilita bueno, primer l'accés, no és fàcil accedir a la universitat per les notes de tall i tal, i després pues, si obrim una miqueta i tenen més opcions d'anar a diferents universitats, pues és més fàcil que pugui vindre més gent. I més o menys de països esteu oberts a qualsevol país de procedència que pugui vindre ciclistes, estudiants a formar part d'aquest projecte, no? Sí. Nosaltres entenem que és bastant interessant per a països del nord d'Europa, sobretot pel clima, perquè hi ha molts mesos a l'any que no es pot entrenar, però bueno, estem oberts a que pugui vindre ciclistes de qualsevol país, perquè potser en el seu país no puguen tindre esta alternativa, o que en el seu país no tinguin les competicions que tinguem a Espanya. Sols vindre a Espanya i poder competir aquí en un equip amateur o juvenil, o en un equip bueno, juvenil a la millor ja no els dona l'edat, però en un equip amateur o inclús en un equip continental bueno, seria una competició del més alt nivell que se pot obtenir avui en dia en el ciclisme. I també m'explicaves abans de començar l'entrevista, també està oberta a les dones, no? A les xiques, no és un projecte exclusivament per al ciclisme masculí. No, fundamental, jo crec que avui en dia obrir tant femení com masculí, perquè jo crec que el deport femení està també creixent moltíssim i el ciclisme femení per supost, entonces també és una manera de captació també possible d'ajudes, d'esponsors i de més, l'equip femení per a nosaltres és fundamental. I bueno, ja per anar tancant un poc pel que fa a la presentació, me dius que este és un projecte que pot ser d'alguna forma més sostenible a llarg termini, no depens de patrocinadors privats que de vegades, com ja vos ha passat, o patrocinadors d'administracions públiques, en un moment donat vos puguen deixar tirats i tirar per l'aire tota la feina, no? Este és un dels altres motius que realment després de l'experiència que nosaltres vam tindre vam voler canviar de projecte per a tindre un projecte que fos més sostenible en el temps i que no depengués tant d'una ajuda puntual, d'un patrocini privat o públic com ha sigut el cas, no? I entonces que el projecte en si fos molt més sostenible, no? I més durader i tal. Això dona molta estabilitat als ciclistes, que a més són estudiants i necessiten aquesta estabilitat per a poder créixer tant en els estudis com en el ciclisme, i bueno, en això ho tindríem. Molt bé. Bueno, Rafa, en tu caso, por preguntarte cómo ves este proyecto, qué te parece este proyecto que ya se está llevando a cabo. Pues bueno, la verdad es que es súper importante, como está comentando Héctor. A nivel ciclismo no se lleva a cabo en ningún país, y bueno, donde más se está viendo es en Estados Unidos. Las academias de fútbol, con deportes de fútbol, de baloncesto, siendo que en España, por clima, por bueno, carreteras, la verdad es que sería un momento de poderlo realizar, la academia, y luego también traer ciclistas de fuera, de Bélgica, de Francia, que no tienen el clima que tenemos aquí en Castellón, en este caso, o en la Comunidad Valenciana. Yo creo que es súper importante y bueno, estamos abiertos a realizar ese trabajo que tanto nos interesa también. Y bueno, en tu caso, ¿qué le puedes aportar a este proyecto? Supongo que un aspecto importante de tu experiencia, ¿no?, en el mundo del ciclismo. Pues bueno, como director y el ciclista que he sido también, y bueno, pues la experiencia que me lleva la bicicleta y el ciclismo, pues es otro, aportar un poquito más a la academia y al ciclista. Bueno, y el perfil de corredores que pueden venir para este proyecto, no sé si hay unos mínimos de experiencia en el mundo de la bicicleta, o no sé si hay algún proceso de captación. Bueno, lo que ha comentado Héctor, depende del nivel que tenga el corredor, pues siendo femina, o sea, masculino o femina, pues sería realizar el equipo continental o que corriesen en sub-23, en la categoría sub-23, que es a partir de 18 años.
Muy bien. Y bueno, en tu caso, Raúl, supongo que también con ilusión en este nuevo proyecto que inicia CNC Academy, ¿no? Sí, sí, la verdad es que mucha ilusión y como decía Héctor al principio, ¿no? Estuvimos en el equipo continental y como ya todos sabemos, ¿no? de trasladar pues la atención a ese detalle desde un equipo juvenil y sobre todo la parte del proyecto con los universitarios, ¿no? Y en tu caso, bueno, ¿qué esperas aportarle a este nuevo proyecto? Supongo que también, pues, desde tu ámbito, ¿no? La preparación física, la nutrición, a lo mejor algunos de estos ciclistas no están tan habituados, ¿no? A estos métodos. Eso. Y es un poco introducirles a este método profesional, ¿no? Eso es. A mí, digamos, como profesional aparte, ya me llegan cada vez más, desde cadetes a juveniles, ciclistas y de otros deportes, solicitando estos servicios, y en el ciclismo pues se ha visto, ¿no? De que desde la edad juvenil pues se puede pasar profesional y cada vez más no solo los ciclistas sino también las familias, ¿no? Y mi labor es precisamente ese, de asesorar tanto a los ciclistas como a sus familias en el sentido de la educación nutricional, la preparación física y el cuidado progresión, en contacto tanto con el cuerpo técnico del equipo como con sus propios entrenadores o dietistas, ¿no? De llegar a un acuerdo entre qué es lo que se busca por parte nuestra y cómo estamos en contacto con ellos para conseguir al final el objetivo, ¿no? Que ellos rindan, que estén bien y que nosotros al final pues tengamos también nuestro beneficio por sacar el equipo lo mejor posible, ¿no? Muy bien. Bueno, Héctor, per part d'este projecte, no sé si vols afegir alguna cosa més. Bueno, simplement que estem molt il·lusionats en traure'l, que nosaltres diguéssim, volem que els millors professionals de la província, de la Comunitat Valenciana o d'Espanya que ens puguen ajudar en aquest projecte, que benvinguts. Tant Rafa com Raúl saben que estem oberts. De fet, hem tingut entrevistes esta setmana passada, per exemple, a Benicarló, en gent que ens pot ajudar a implantar noves tecnologies en certes medicions de l'esforç en el ciclisme, en medicions de l'esforç en carrera, en medicions de paràmetres analítics, en preparació física, en entrenaments de força. Ens poden ajudar en moltes coses perquè realment els mètodes que se puguen implantar a una acadèmia siguin els més avançats possibles. Raúl és un gran professional en aquest aspecte i nosaltres és peça fundamental de l'equip, perquè entenem que avui en dia muntar una acadèmia d'aquest estil no té molt de sentit si no és en les millors tècniques, és a dir, tècniques molt avançades, perquè és que el món del ciclisme va ahí, i suposo que altres també, però nosaltres ens dediquem a això, coneixem una miqueta el món del ciclisme. El món del ciclisme va a analitzar, cada vegada està tot molt més medit, no sols és la nutrició, sinó la nutrició, la preparació física, i és un món, és una barbaritat. Jo no domino aquestes coses, però ells que les dominen i quan te ho expliquen te quedes una miqueta al·lucinant, no? I entonces la idea és rodejar-nos d'esta gent que, en el cas de Raúl, fa conferències per totes les universitats d'Espanya, fa conferències de nutrició, és una persona en molts de coneixements, el busquen de molts equips i de molts professionals, i nosaltres lo volem al projecte perquè, clar, ens pot aportar una barbaritat. Has d'oferir, per a la gent que vinga de fora, has d'oferir el millor servei, la millor qualitat possible i tindre la capacitat, no?, d'atraure a aquesta gent que pugui vindre de fora. I d'altre costat, seguint amb l'entrevista, per part de l'equip juvenil, que me comentaves que a partir d'esta propera temporada vos feu càrrec els tres principalment. Com s'ha portat a terme aquesta decisió d'agafar l'equip? Me comentaves també que el fet que cada vegada el professionalisme arriba més jove, no? Estem veient exemples no sols en el món del ciclisme, també en el futbol o en altres esports, i és un poc per aquesta línia, no? Correcte. A veure, és que les coses venen com venen, i al final l'equip continental el portàvem els tres, i l'equip continental el vam tindre que deixar per la falta de continuïtat d'esponsors, i el que han fet és, durant l'any,
doncs continuar en contacte, continuar xerrant dels nous projectes i continuar xerrant de coses, i al final pues, esta capacitat que en un principi, l'experiència diguéssim que havíem agarrat, pues, aplicar-la a l'únic equip que ara tenim, que és el més alt que té l'escola, que és el juvenil. Entonces, com resulta que molts xavals l'estan fitxant des de l'època de juvenil, perquè tot s'està adelantant, pues, pues anem a tindre el juvenil en la màxima estructura que nosaltres puguem. Pues què és? Pues el director que ha estat 3 anys en professional, pues anem a tindre Raül, que és el preparador que estava en el Continental, nosaltres com a organitzadors anem a tindre pues, la màxima experiència aplicada al juvenil. És intentar donar una miqueta de salt de qualitat, si és el motiu fundamental, no res més. Molt bé. Bueno, Rafa, en tu caso, ¿cómo afrontas este reto de llevar al equipo juvenil esta próxima temporada? Pues bueno, la verdad es que es el primer año que llevo juveniles, siempre he estado con la categoría sub-23, élite y continental, pero estamos viendo de que equipos sub-23 están desapareciendo, como ha comentado Héctor. Cada vez están fichando a corredores más jóvenes, cadetes, juveniles de primer año. Sí. Termino de hablar con un director World Tour, un manager World Tour, y bueno, pues está controlando y viendo corredores de cadetes y de juveniles de primer año. Y bueno, vamos a centrarnos toda la infraestructura que teníamos en el equipo continental para el equipo juvenil y que sea un equipo de los mejores de España pues de aquí a unos años. Y para esta próxima temporada no sé si ya tenéis plantilla confeccionada o aún quedan unos meses de trabajo respecto a Estamos trabajando, estamos fichando corredores, los que continúan del año pasado, los que suben de cadetes, y bueno, estamos fichando también a un corredor de otros equipos, y bueno, yo pienso que de aquí 20 o un mes estará confeccionada la plantilla. Bueno, ahora es a lo mejor un poco pronto, ¿no?, para hablar de calendarios, de carreras, de planificación, de trabajo diario, pero bueno, háblame un poco de cómo es tu trabajo, cómo será tu trabajo en este equipo, más o menos. Pues bueno, a mí me gusta trabajar desde estar con el ciclista muy en contacto. Si tiene algún problema físico, si tiene algún problema de alimentación, de lo que sea, me gusta estar muy en contacto con ellos, y bueno, lo que hemos obtenido en el equipo continental, pues plasmarlo en el equipo juvenil, con resultados y demás. Sí, la temporada pasada nos visitaron desde el equipo juvenil y bueno, decían que cada uno entrenaba un poco de forma muy individual en casa, que prácticamente solo se veían en las carreras, se enviaba todo el trabajo de forma telemática. No sé si es algo que se tiene que intentar cambiar por esta parte. La vida ciclista normalmente entrena él por su cuenta, quitando de las concentraciones y competiciones. Cada corredor está entrenando en su casa o donde iba, ¿vale? Lo que vamos a llevar más a cabo es el plan de entrenamiento, aunque lleve cada uno su entrenador o tal, pero estar supervisando lo que están haciendo cada día, ¿vale? Y están pues bueno, en contacto con los corredores el día a día. Claro. Y Raúl, por tu parte, un poco siguiendo la línea de antes, ¿no?, intentar aportar tus conocimientos, tu experiencia para este grupo de jóvenes a los que, como decía, cada vez hay que introducirlos en estos métodos antes, ¿no? Sí, como ha dicho también ahora Rafa, ¿no?, la parte de supervisar que el entrenamiento se está llevando acorde tanto a su posible progresión, porque son edades todavía en crecimiento, de desarrollo, y estar en contacto tanto con el ciclista como con sus preparadores, o si tuviesen algún dietista, que también suele pasar, pues coordinar esa parte y preparar después todo lo que es llegar a las concentraciones, a las competiciones y tal, con cierto control, en el sentido de que las convocatorias, de que el rendimiento y tal no falle por un fallo en ese día a día, ¿no?, del ciclista, que como ha dicho él, suelen entrenar cada uno en su zona o donde suelen vivir, y que estemos en contacto y se lleve lo mejor posible, ¿no? Bueno, son juveniles, pero ya se les marcan pautas parecidas a los profesionales, ¿no? Sí, hoy día el entrenamiento sobre todo se guía por el potenciómetro, pero hay muchas otras variables, ¿no? Y como ha dicho Héctor también al principio, nuestra idea es disponer de toda la información que podamos tener, que eso hoy día lo podemos hacer incluso en modo remoto,
y introducir cosas nuevas, pero sobre todo asentar la base, ¿no? En toda la nutrición yo siempre digo que un ciclista, un deportista va buscando lo más novedoso en cuanto a suplementos, pero cuando analiza su alimentación hay fallos en su alimentación. Entonces, en edad juvenil, sobre todo en categorías inferiores de cadete, es, como decía antes, más labor de la familia o de los padres, y si están fuera estudiando en residencia, en piso, etcétera, pues que tengan ese apoyo, ¿no? Ese apoyo al menos nuestra, de que va todo como debería de ir, y no solamente centrándose en cosas novedosas sin control. Bueno, en algunos casos habrá que educarles poco a poco, ¿no? No estarán a lo mejor habituados a llevar un control de la alimentación, a lo mejor. Sí, sobre todo, como decía, en cadetes juveniles yo la labor que más hago, más que prescribir dieta, es asesoramiento en cosas básicas, y a partir de ahí, ¿no? Yo doy clases en la universidad, investigo, dirijo tesis sobre nutrición, ciclismo, etcétera, y eso ya como el último detalle, ¿no? Hasta ahí se puede llegar, es decir, pero yo a un ciclista en desarrollo nunca le voy a decir lo más novedoso, que es lo que ven en los ciclistas profesionales en el Tour de Francia, etcétera, que están haciendo, tomando, cuando a ellos, sus familias están descuidando la base, y no solo en alimentación, sino también en entrenamiento, porque se hacen algunas cosas pues que no tienen cierto rigor, ¿no? De que se hace por costumbre o por desconocimiento, y esa es un poco mi labor, ¿no? De, tanto con el ciclista, pero también con los entrenadores o dietistas que bueno, en el mundo del ciclismo y en otros casos son colegas o amigos, y eso también pues da cierto impulso a que se hagan las cosas un poquito mejor, ¿no? Muy bien. Bueno, Héctor, d'este equip juvenil esta temporada ja vam parlar d'ell, destaca un ciclista per damunt de tots, és Javier Cubillas, que bueno, esta setmana és notícia per esta convocatòria per al Mundial, suposo que una gran notícia per a l'acadèmia, no? Total, és molt complicat que una persona de l'acadèmia, del club, diguéssim, que perquè Cubillas ha fet els 2 anys de cadet, el primer de juvenil en Natros, pues que estigui en este nivell. Pues, és difícil retindre el talent avui en dia perquè els equips World Tour pues, estan detrás. A nosaltres ens agradaria, però a vegades pues, no podrà ser. Però bueno, pues, encantats de que una persona així pues, progresso, perquè al final nosaltres estem així per ajudar-los a formar-se, i que millor experiència i que millor resultat que no? Que una persona que estiga tot l'any en la selecció espanyola, convocat en totes les carreres que ha anat la selecció espanyola, a més a l'europeu i a més ara al Mundial. Bueno, és que és increïble, no? És que no podem demanar res més que una persona de la cantera, d'ací de la província, estiga en este nivell tan alt. És un nivellàs, i bueno, pues, la veritat que no podem demanar res més. Mentre estiga per així, a gaudir-lo, no? I que este tipus de convocatòries, de proves, que li servisquen per a aprendre, per a guanyar experiència. Pues no sé si per part vostra us ha quedat alguna cosa que comentar respecte a tota l'actualitat que teniu o este projecte que enceteu ara, Héctor. No, bueno, en un principi que continuem treballant la base, que és important, que implantarem millores en la base, perquè a vegades pues, falten mans. Quan els projectes van creixent, pues, moltes vegades pues, falten distribuir funcions i delegar i fer coses perquè se vagi consolidant, que el nostre projecte tampoc fa tants anys que hi ha, que funciona, diguéssim, i entonces pues, que moltes vegades ens hem de parar, hem d'assentar una miqueta les bases, i és una mica el que estem fent, no? Pues ara intentar donar més nivell al juvenil, en l'aportació de Rafa i de Raül, i després pues, també el que volem fer pues, és també en el cadete i també una mica en les escoles, no? Perquè entenem que bueno, pues és el futur, i és això enguany, com tu has dit, ho demostra Javi Cubillas i ho demostra gent que és de la província, que té un talent especial i que ha estat en la nostra cantera. Vull dir, al final nosaltres no podem demanar res més, per a nosaltres és l'objectiu màxim, és a dir, és el poder formar una persona que arriba a córrer un mundial de ciclisme, doncs per a nosaltres és encantats de la vida i és el màxim.
sabem que tenim que millorar coses i estem en ello, no per un èxit individual d'este xaval, no? que és una passada, entenem que ja mos assegura el futur, es tot el contrari, nosotros sabem que hay que seguir. Bueno, Rafa, no sé si quieres añadir algo más por tu parte. Nada, ya lo he dicho todo de lo que me has preguntado y bueno, esperemos, pues bueno, con la falta de Cubillas, si no continúa en el equipo, tener corredores con esa ambición que ha tenido Javier durante todo el año y bueno, y que el próximo año sea un año excelente para el equipo y podamos sacar a otro Javier Cubillas. Pues esperemos que así sea y cerramos contigo, Raúl, algo más por tu parte. Bueno, yo sumarme a lo que han dicho ellos y sobre todo a los ciclistas, al equipo, ¿no? De que vayan con esa ambición y atención a que vamos a intentar pues que sea el mejor equipo posible, como hemos dicho, en esa atención a los detalles y aspectos de experiencia y conocimiento, trasladárselo a ellos para lo mejor para ellos al final. Muy bien, pues desde aquí, desde el programa, muchas gracias por haberos acercado aquí a nuestro plató y mucha suerte en estos proyectos que ahora empezáis. Gracias. Muchas gracias.